Moltes gràcies, senyor president. Mire, senyor Ibáñez, hem d'aprendre, insisto, a sumar. Execució de l'any 2017, 94%, un punt més que l'últim any que executaren vostès en el 2014. Eixa és la nostra fulla de presentació. Mire, Servef, 85% de pressupost, i això és el que ha permès, per exemple, que 4.000 joves estiguen treballant en el Avalem. Però, mire, parlava la senyora Bonitz abans del 0%. Efectivament, tenim 0% executat en el pressupost, del qual estem molt orgullosos. Sap vostè? Tenim 0% en mordides, 0% de diners negres, 0% de sinvergüences en el govern, 0% de balafiament, 0% de mordides en els sobrecostes. Sap vostè? Estem veient ja, senyora Ortiz, el tema és que estem veient ja i estem sentint. Sí, el Partido Popular se financió con dinero negro. Insisto, sí, el Partido Popular se financió con dinero negro. I això vostès ho carregaven al pressupost. Estem orgullosos del nostre 0% de corrupció. Moltes gràcies, senyoria.